La temporada turística alta ha arribat de ple a Platja de Muro. Amb una mitjana d'ocupació del 73% i de 9 dels 30 hotels oberts, la situació no pot anar millor. En aquest hotel han penjat el cartell de complet en Setmana Santa. El mes de març està anant bastant bé, amb unes ocupacions que ronden el 80% i per mes d'abril estem amb un 90% previst. Els turistes han aprofitat la Setmana Santa per passar uns dies de descans i gaudir de les platges, ara que no estan planes. Que els nens coneguessin Mallorca, perquè nosaltres ja havíem estat fa molts anys i volíem que ho coneguessin i no, s'ho han passat molt bé, ens ha agradat molt. Sabíamos que no iba a hacer un tiempo estupendo, pero la verdad es que bueno, se disfruta igual, la playa siempre se disfruta un poquito, los niños disfrutan y da igual el tiempo, en realidad, mientras no lleva mucho. Que ha fotut un poc de cosa, aquest vent, sobretot el vent, si no fos vent seria una monada. Però molt bé, la veritat és que molt bé. Tot i que hi ha moltes famílies, la majoria dels turistes són esportius, ciclistes o triatletes. La zona de Playa Muro és un referent en turisme de ciclisme i el que permet és desestacionalitzar la temporada i allargar més la temporada turística. El turisme esportiu continuarà sent el protagonista fins a finals de maig. Preveuen que serà a partir de juny quan arribin la majoria de les famílies a Platges de Muro.